Comencem. Bon dia a tothom. Pels que aneu entrant, ens esperarem un parell de minuts perquè hi ha gent que la gent va entrant i ens donem aquest parell de minuts per que s'acabi de connectar tothom i comencem. Bé, doncs, bon dia a tothom. Si us sembla, començarem mentre la gent acaba d'entrar. Moltes gràcies a tots els que us heu interessat per ser avui aquí. Des del CIPTE ens fa molta il·lusió aquest webinar perquè és un cicle de webinars de salut mental, avui és el primer, i deixeu-me que us expliqui una mica el context de per què estem fent això des del CIMTI. Breument, el CIMTI és un instrument que el que fa és ajuda a innovadors que tenen solucions innovadores a madurar els seus projectes perquè acabin arribant al mercat i puguin ser accessibles per la ciutadania. I la manera com ho fem això, doncs seleccionem projectes que tenen un potencial impacte molt alt i després els fem un acompanyament. I per seleccionar-nos, com ho fem? Doncs ho fem a través de dues crides. Una és una crida genèrica, que li diem crida oberta, i en aquest cas es poden presentar projectes de qualsevol temàtica d'innovació sanitària i social i després any a any prioritzem amb el Departament de Salut i altres departaments que estiguin relacionats un repte i ens focalitzem en aquell repte per intentar buscar solucions específiques. Aquest 2021 el repte és en salut mental. De fet, fa ja molts mesos que hi estem treballant, hem treballat amb més de 40 experts i ja tenim definides exactament els reptes, les temàtiques, subtemàtiques que hi seran i esperem tenim planificat poder-ho fer públic en les properes setmanes. Llavors, dit això, mentre no ho fem públic, el que estem fent avui i farem amb aquest cicle de webinars és escalfar motors. I per això farem el d'avui és sobre realitat virtual. També parlarem sobre com implementar solucions d'innovació en hospitals de salut mental. Parlarem de promoció de la salut i prevenció de problemes de salut mental i de l'estigma i de l'humanització. Llavors, dit això, donem pas ja al webinar d'avui i m'agradaria que es pogués ara connectar l'Àngel, que obri la càmera, que seria el nostre primer ponent, perquè així el pugui presentar. Hola, Àngel, moltes gràcies per ser avui aquí. Us el presento breument. L'Àngel és vicepresident de la Fundació Salut Mental Catalunya, membre del Comitè Pro Salut Mental de la Confederació Salut Mental Espanya, ha format part dels equips que han redactat el document Atenció no presencial en situacions de crisi sanitària, del Consell Assessor de Salut Mental i Addiccions de la Generalitat de Catalunya i al respecte de la voluntat de la persona amb trastorn mental i o addiccions, del Comitè de Bioètica a Catalunya. És activista social a la Fundació Obertament, que ajuda pacients de salut mental i, a més, és una persona amb experiència personal en salut mental. Llavors, m'agradaria, Àngel, que ens poguessis introduir quines són les necessitats principals dels pacients de salut mental, de les seves famílies i com es viuen els problemes de primera mà. I abans que responguin, perdona perquè m'he oblidat de dir una cosa que la volia dir abans, ara presentaran individualment i després tindrem una estona de debat. Si mentre estan parlant teniu preguntes que les voleu fer, les poseu a l'apartat de preguntes i respostes i després a l'estona de debat les anirem tractant. Perdona, Ángel, ahora sí, et dono la palabra para que nos puedas explicar una mica la teva visió. Muy bien. Primero pondré un poco en contexto la situación. Nosotros somos la Federación Salud Mental Cataluña, que englobamos 72 asociaciones a lo largo de todo el territorio catalán. Somos una entidad mixta que agrupa personas con problemas de salud mental y familiares. Eso implica que tenemos una visión de conjunto de las problemáticas desde el punto de vista de los familiares y desde el punto de vista de las personas en primera persona. ¿Qué hacemos? Porque viene muy en relación con este tema. Pues las áreas principales en que trabajamos es el asociacionismo y el activismo, que es principalmente la incidencia local, el activismo y el soporte mutuo, muy importante para las personas, la acción comunitaria,
el acompañamiento, que es la mejora de la autonomía y la inclusión social de las personas, la defensa de derechos, la formación de colectivos especializados y la ciudadanía en general, la inclusión laboral, la innovación y conocimientos. Participamos haciendo investigaciones, estudios y publicaciones de temas científicos y laborales sociales, y también la sensibilización. En el sentido, la clave, diríamos, para nosotros que lo más importante son dos cosas: el empoderamiento de las personas y el papel comunitario de las asociaciones, empoderar el papel comunitario de las asociaciones. Y en ese sentido pensamos que participar en entidades como el CIMTI y en sitios donde se desarrolla la innovación en salud mental es muy importante para dar una visión desde la primera persona y desde los familiares de qué es lo que necesitamos y cómo es el impacto que esperamos que se obtenga de ellas. No sé si... Vale, Sí, sí. una pantalla... Correcto, correcto. No, yo te daba todo el espacio. No sé si Vale, vale. ¿quieres desarrollar más o No, con en esto? principio es eso, ¿no? Quería ser sencillo, explicar qué es la federación, qué hacemos y que nuestro interés principal es permitir que las personas en primera persona su voz se escuche y de los familiares y los profesionales. En ese sentido. ¿Y cuáles son las necesidades principales que tú crees Pues que tienen? Pues todo aquello que conduzca al empoderamiento de las personas, ¿no? Por ejemplo, las personas en situaciones vulnerables muchas veces necesitan reducir la ansiedad, reducir posible agitación en situaciones de estrés, ¿no? Las personas ingresadas necesitan distraerse, tener distracción, ¿no? Reducir el estrés, ¿no? Los profesionales también pensamos que necesitan muchas veces tener un entorno de formación que les permita vivir en primera persona la experiencia de las personas con problemas de salud mental y plantearse desde ese punto de vista qué es lo que estamos haciendo, cómo podemos mejorarlo y hacerlo. En ese sentido, pensamos que herramientas como las que estáis presentando hoy o soluciones de este tipo podrían ayudar a la visión del profesional en ver qué siente la persona, ¿no? De los familiares, pues permitir la comprensión de las necesidades de las personas, ¿no? O sea, muchas veces los familiares, cuando acuden a programas como nosotros tenemos un programa que se llama Prospect, que lo que hace es empoderar a las personas, permitir relaciones entre familiares y profesionales y personas en primera persona, pues se nos plantea la duda de que qué es lo que está pasando a mi familiar, qué es lo que le ocurre, y tener herramientas como esta que pudiesen de alguna forma, es un planteamiento que tengo al futuro, ¿no? De simular la experiencia personal de la persona, podría ser una herramienta muy importante de la formación, ¿no? Y sobre todo, lo que me gustaría es agradecer que se cuente con nosotros desde aquí, desde el primer momento, para el diseño de soluciones, ¿no? Y también tener en cuenta que las personas con experiencia de primera persona se tengan en cuenta su visión en este sentido, ¿no? Sé que esto es una herramienta que se está en proceso de investigación, se está desarrollando, está avanzando, ¿no? Y nos gustaría aportar esa visión de primera persona y familiares para enriquecerla, ¿no? Ampliar el sentido no solo pediátrico, infantil, juvenil, ¿no? Sino decirle, oye, ¿por qué no podemos ampliarle estas soluciones al campo más global de la salud mental en general? No solo problemas de ansiedad, sino problemas más graves, ¿no? Atreverse a probar, ¿no? Y avanzar, ¿no? Áreas como que podrían ser innovadoras, como por ejemplo el tratamiento de la psicosis o situaciones más graves, ¿no? Pensamos que podrían enfocarse con este tipo de herramientas. O sigui que, resumidament, de cara als pacients, la principal necessitat és poder-los empoderar, donar-los una millor vida, tenir aquesta visió en primera persona que comentaves. Per part dels familiars, m'ha semblat molt interessant el concepte que els familiars puguin entendre millor qui viuen els seus pacients que tenen familiars que tenen problemes de salut mental, i comentaves també el tema d'alliberar estrès als professionals, que això després en parlarem més concretament. Doncs, Àngel, gràcies per aquesta primera intervenció. Vaig a presentar a la següent ponent, que és la Mireia Cigarran. Sisplau, pots posar la càmera? Mentre la vas posant... perfecte. La Mireia és enginyera química industrial, ha treballat durant anys al sector químic industrial al Departament Internacional d'Exportació i també de Ventes i Estratègia Comercial, i allà mateix va iniciar un projecte d'emprenedoria. I va ser el 2019 que va començar l'aventura en la qual està ara i que presentarem avui, que és Bier Pharma. Ella és la CEO i crec que el millor és que us l'expliqui ella mateixa. Endavant, Mireia.
Moltes gràcies, Elisenda. A veure si puc compartir la meva pantalla. Val. Doncs bé, primer, moltíssimes gràcies per aquesta introducció, Elisenda, i també per comptar amb nosaltres en aquest seminari que tracta un tema tan important i actual com és la salut mental que ens afecta a tots a diferents nivells, no? Nosaltres a VR Pharma creiem en la tecnologia i en el potencial de la persona, no? De la creativitat, la innovació, per millorar l'estat emocional i la salut mental dels pacients. A partir d'aquí, a veure un segon, si això em deixa aquí. Hem decidit utilitzar la salut digital, la realitat virtual, perquè ja està demostrat que hi ha moltíssims estudis que proven que és segura, que és efectiva, no només en l'entorn de disminució de l'estrès, l'ansietat, la millora de l'estat emocional, la percepció del dolor, sinó també en ampliar l'adherència a certs tractaments mèdics, com pot ser la rehabilitació, el tractament de les fòbies, el tractament del TDA, etc. Aleshores, és una eina que funciona i que és molt eficaç i nosaltres, a partir d'aquí, hem agafat i l'hem fet nostra i tenim com a missió aportar aquesta eina als hospitals com una eina d'humanització escalable i rentable per tal de millorar el benestar dels pacients, les familiars i també els sanitaris. Aleshores, per poder dur a terme aquesta missió tenim com 3 objectius. El primer objectiu està centrat en el pacient, és ajudar-lo a estar millor, a ajudar a aquest estat de benestar, tenint en compte tant la part emocional com la part mental. És a dir, ajudar a tractar no només l'enfermetat, sinó tractar el pacient en un altre nivell, connectant amb ell d'una forma molt més integral. També volem ajudar els professionals mèdics a donar-los una aplicació i un dispositiu que és molt fàcil d'utilitzar i que sempre el tinguin disponible. És a dir, que el puguin utilitzar quan tinguin un pacient que ho necessita en un moment determinat. I també per a ells mateixos, com després explicarem, per disminuir l'estrès de sanitaris, que també és molt important. I en el tercer bloc tindríem la part de l'hospital i el sistema sanitari en si. Nosaltres pensem que amb aquestes tecnologies digitals aconseguim aportar una millora o accelerar aquesta transformació d'un sistema digital i d'un sistema sanitari pensat molt en l'enfermetat i transportar-lo a un sistema molt més centrat en el pacient. Aleshores, tot això ho fem amb una aplicació que hem creat on tenim una tauleta que controla unes ulleres de realitat virtual. Això què ens permet? Ens permet 2 coses fonamentals. Primera, que la persona sanitària tingui a disposició una eina totalment fàcil i assequible i ràpida d'utilitzar i que pugui decidir quina és la teràpia que seguirà el pacient i també veure-la i compartir-la amb ell, perquè també a través de la tablet la persona sanitària, si és necessari, pot veure el que està veient el pacient. I per una altra banda, aconseguim que el pacient estigui sempre molt còmode perquè no ha d'aprendre a utilitzar com funciona la realitat virtual, aconseguim que qualsevol tipus de pacient de qualsevol edat la pugui utilitzar en aquell moment en què més ho necessita. Per tal d'aconseguir això, això el que ens ha permès, de fet, és obrir aquest sistema a moltíssimes possibilitats dins dels hospitals, moltíssimes aplicacions. Parlem que nosaltres hem començat a pediatria, on tenim kits o ulleres de realitat virtual més instal·lades, però també ara estem treballant amb adults i també amb sanitaris. I quan parlo d'aplicacions em refereixo a que podem utilitzar aquestes eines durant tractaments mèdics, abans d'una cirurgia, a la UCI, per acompanyar un pacient en pal·liatius, etc. Per poder-ho fer és fonamental treballar els continguts. Nosaltres no treballem en qualsevol contingut en realitat virtual, sinó que els nostres continguts estan molt pensats i dissenyats per les necessitats dels pacients. No és el mateix una persona que potser està a casa, que està bé, asseguda en el seu sofà, que una persona que està en un hospital, que potser la van operar al cap d'una hora o potser li estan fent un tractament, potser li estan posant una via, etc. Aleshores, els nostres continguts estan molt dirigits i estem creant aquesta llibreria
per tal d'aconseguir aportar un impacte molt positiu en aquests pacients. Finalment, també volia ensenyar una pinzellada de la nostra aposta per la recerca i per la innovació contínua. Després, la Sònia i la Inés us explicaran això molt millor. Elles porten 2 d'aquests projectes que tenim ara entre mans, però aquí només volia que veiéssiu una mica que nosaltres apliquem la tecnologia també per investigació, per la creació de dades i per estar més a prop dels pacients i dels familiars. I res, en definitiva, el nostre objectiu és aquest, és arribar als hospitals, utilitzar aquestes eines per millorar la salut mental i l'estat emocional dels pacients quan més ho necessiten i per això estem creant aquesta farmàcia de continguts de realitat virtual. Així que... Perfecte, Mireia, moltes gràcies. Doncs, home, t'hem convidat perquè a mi m'agrada molt aquest projecte, ja la Mireia ja ho sap, això, perquè, clar, té aquesta visió del pacient integral, que el que busca és realment que estigui més ben atès i que la seva percepció d'atenció sigui millor, però a la vegada permet que el professional, sense que li enlenteixi la seva pràctica, pugui, de fet, atendre millor, perquè entre un nen en moviment o un nen quiet, la pràctica professional és molt més agraïda. I a més, tot aquest tema de la transformació transformació digital de cara als hospitals, que és cap a on tot s'està movent per tenir el pacient al centre, és a l'ordre del dia. Per tant, trobo que és un cas d'estudi que l'hem utilitzat avui com a punt de partida per parlar sobre la realitat virtual, que la veritat és que moltes felicitats, Mireia, perquè és un molt bon projecte. Moltes gràcies. Doncs seguidament us presentaré a la Sònia Lorente. Aviam si pots posar la càmera. La Sònia és infermera especialista en pediatria, actualment en l'àmbit materno-infantil de l'Hospital de Terrassa, del Consorci Sanitari de Terrassa. És doctora en Psicologia de la Salut, màster en Investigació en Psicologia Aplicada de les Ciències de la Salut i professora associada de la Facultat de Psicologia del Departament de Psicobiologia i Metodologia en Ciències de la Salut. És assessora de metodologia i analista de dades en el grup de la Unitat d'Avaluació i Intervenció de la Imatge Corporal, que és un grup d'investigació de l'UAP. Llavors, com bé deia la Mireia Sònia, des de l'octubre del 2020, aproximadament, al CST disposeu d'aquestes ulleres de VR Pharma que les esteu utilitzant en el vostre cas és en pediatria. M'agradaria que ens poguessis explicar com està sent aquesta experiència d'implementació, com ho estan vivint els pacients, que en aquest cas són infants, com ho estan vivint les famílies, com ho esteu vivint les professionals i una mica com us està canviant la forma potser de treballar en comparació amb com ho faríeu sense. Endavant. Moltíssimes gràcies, Elisenda, per la introducció, també per la benvinguda. I jo també intentaré compartir pantalla amb un cas que vam tenir, un dels quals hem utilitzat la realitat virtual. I llavors jo queria comentar que, a més, he tingut el gust de participar en aquest estudi que es porta a terme en l'Hospital de Terrassa, tant per la part del disseny de l'estudi, que vaig participar en com projectar-lo i com dur-lo a terme, i també he estat participant recollint dades, i de fet encara estem recollint dades, d'acord? Llavors, en aquest cas tenim una nena que, molt amablement, la família es va oferir a col·laborar i vam poder gravar l'experiència. I llavors aquesta nena, de fet, tenia ansietat, molta ansietat davant aquests procediments invasius, com és el posar una via perifèrica, per exemple, que de fet es considera un procediment poc dolorós, però en els nens causa molta ansietat, diguem-ne, anticipatòria, molta por, perquè és por a allò que desconeixen, diguem-ne, i en aquest cas, a més, aquesta nena tenia experiència prèvia, diguem-ne, negativa. La mare també estava molt angoixada, perquè havien d'ingressar per una intervenció quirúrgica, i bé, estava angoixada precisament no tant per la intervenció, sinó per posar aquesta via. En aquest cas, com veieu a la fotografia a l'esquerra, es veu com la nena porta el dispositiu, el vam explicar, tot plegat, la nena estava molt col·laboradora i molt tranquil·la. Llavors, com veieu aquí en aquesta primera fotografia vam fer la intervenció i vam posar una via, en aquest cas, i en la segona ja veieu que ja està posada i la nena continua igual de tranquil·la. De fet, després, dins d'aquest estudi, no només preguntem als nens
el grau de dolor o el grau de por que han experimentat amb escales validades, sinó que també preguntem als pares o a l'acompanyant, el que estigui, el grau de satisfacció en relació amb l'ús o no de la realitat virtual. I en aquest cas, en la majoria dels casos, és entre un 9 i un 10, és a dir, molt satisfactori. Per nosaltres també ho vivim d'una forma molt satisfactòria, ja que normalment els nens són diguem-ne, pacients que acostumen a ser complicats per a fer aquesta mena de procediments. En aquest cas, quan estan tranquils i col·laboradors, també ens facilita molt la feina als professionals de l'àmbit clínic i pràctic. I d'aquesta forma també podem dur a terme el treball d'una forma molt més relaxada, com deia la Mireia, no? Perquè així podem, diguem-ne, disminuir l'estrès dels nens, també els dels familiars, que és molt, molt important, perquè així col·labora tota la família. I, bueno, en tot cas, i per finalitzar, només comentar que realment el procediment és senzill i no treu massa estona del que faríem en un procediment normal. I, per tant, des del punt de vista del professional, no només el meu, sinó d'altres companyes d'infermeria que han provat aquest dispositiu, la veritat és que no només podem dir que estem molt satisfetes i que ens agrada molt i que ens agradaria molt poder utilitzar-lo en el futur, no només en aquests procediments, sinó en altres situacions que puguin causar estrès al pacient, com deia la Mireia o com deia l'Àngel. Perfecte, Sònia. Doncs moltes gràcies per la teva intervenció. Jo crec que és totalment cert i, a més, de fet, ho puc parlar en primera persona perquè jo ho he provat en el meu fill, també em vaig beneficiar de la col·laboració amb la Mireia en aquest cas, i és brutal realment com de tranquils estan els nens, com el nen, òbviament, ho passa molt millor, però també com a familiar la veritat és que passes d'estar allò, ostres, avui em toca l'analítica, a dir, perfecte, anem a l'hospital i sense més, no? I a més, m'agrada això que dius, que realment no us treu gaire temps, que suposo que potser has d'apretar algun botó més, però després també t'estalvies el haver d'agafar el nen, d'immobilitzar-lo, per tant, potser al final compensatòriament igual surt en positiu, que igual trigues menys temps i tot, per tant, trobo que és una molt bona experiència, m'alegro que us estigui anant bé, que ja estigueu pensant en poder-ho implementar en altres possibilitats. Després en parlarem. Doncs gràcies, Sònia. Ara presentaré a continuació la darrera la darrera ponent, que és la doctora Inés Menéndez, que quan vulguis pots posar la càmera. Aquí la tenim. Ella és psicòloga especialitzada en psicologia clínica. Durant la seva residència va col·laborar com a docent en el màster de Psicologia General Sanitària de la Universitat Complutense de Madrid. Al finalitzar la residència es va traslladar a Barcelona i va començar a treballar a l'Hospital Germans Trias i Pujol. I és on està ara actualment. Desenvolupa la seva activitat a la unitat de trastorns de la conducta alimentària, principalment, i també una part de la seva jornada al programa específic de salut mental perinatal. És col·laboradora docent al Màster Oficial de Psicologia General Sanitària de la Universitat Autònoma de Catalunya i també té un títol expert en psicoteràpia breu. Doncs, com ja ha introduït abans la Mireia, igual que la Sònia, tu des de Can Ruti heu estat fa 2 mesos i mig, em comentaves abans, fent un pilot a urgències, amb aquestes ulleres. En el vostre cas no és amb pacients, sinó que és amb professionals. I ens agradaria que ens poguessis explicar com ha anat i els principals resultats, que a més sé que són molt recents i que ens agrada molt poder-los escoltar. Gràcies. Vale. Perfecto. Pues a ver, voy a compartir pantalla un momentito, que he traído una presentación. A ver. Vale. Aquí. Ahí se ve, ¿no? Creo que se ve bien, un segundito. Sí, però la veiem petita. Si pots fer pantalla completa. Ay, vamos a ver. Aquí, ahí estamos. Vale. Vale, bueno, en primer lugar agradeceros que nos deis esta oportunidad de participar en este webinar, que bueno, la verdad es que es un proyecto interesante, ¿no? el que estamos llevando a cabo y bueno, es muy reciente además todos los datos que tenemos, entonces bueno, la primera vez que los vamos a mostrar y bueno, pues es un placer para nosotros. Entonces, bueno, como bien decíais, nuestro proyecto está enfocado en los profesionales, no en pacientes, ¿no? Entonces, explico un poco lo que hemos ido haciendo y el objetivo de lo que hemos hecho es estudiar aplicar un ejercicio de relajación, que sería un ejercicio de respiración a través de las gafas de realidad virtual que ha explicado Mireia, puede tener efectos positivos sobre los profesionales, entendido como disminución de los niveles de estrés, ¿vale? Y esto
realizado en una situación de urgencia, en una situación de mucha activación, ¿no? para nuestros profesionales. ¿Cómo lo hemos hecho? Bueno, pues hemos ido a urgencias, ¿vale? Hemos estado en el control de urgencias y hemos conseguido una muestra que es pequeñita, pero bueno, nos hace una idea para el piloto, que son un total de 26 profesionales. 15 de ellos profesionales de enfermería y 11 de ellos de medicina. El procedimiento lo que ha consistido es a través de la realidad virtual, les enseñamos, bueno, aquí tengo un poco una fotografía de una de las imágenes que ellos veían. Se trataba de un ejercicio de respiración, veis aquí que hay como estas líneas que iban ayudando a compasar la respiración, ¿no? Lo que pretendíamos es que el profesional pues fuera rebajando, ¿no? Y haciendo una respiración más pausada, y se acompañaba a la vez de imágenes de naturaleza, imágenes relajantes y también de sonidos de parte musical y parte de sonidos ambientales, ¿no? Olas, por ejemplo, o sonidos del propio ambiente. El procedimiento aproximadamente duraba unos 13 minutos, ¿vale? de la sesión. Y entonces lo que hemos hecho es medir, hacer unas mediciones pre y unas mediciones post. En las pre hemos hecho psicofisiológicas y subjetivas, también en las post. Psicofisiológicas han sido la frecuencia cardíaca y la presión arterial. Y subjetivas hemos pasado el cuestionario STAI y estado, que es un cuestionario muy breve que mide la percepción subjetiva del estado ansioso en el momento puntual, ¿vale? Y hemos hecho una pregunta también pre y post, que es en qué medida te sientes relajado en este momento, para ver si había diferencias antes y después. Y ahora os cuento un poquito lo que hemos encontrado. A nivel de los datos psicofisiológicos, no ha habido gran cambio significativo. Sí que hemos visto que hay una bajada, pero no a nivel significativo. Luego, bueno, hemos estado un poco pensando por qué podría ser, ahora lo contaré. Pero sí, en cambio, hemos encontrado diferencias en las variables más subjetivas, ¿no? La percepción del propio estado de activación del profesional. En el STAI hemos hecho, este sería el pre, ¿no? Y vemos que hay una media de 19,62, ¿vale? Y baja 9 puntos al post, ¿vale? Y hay una media de 10 aproximadamente. Y esto se daba tanto en enfermería como en medicina, ¿vale? Ambos significativa la diferencia. Y también en esta otra pregunta que os comentaba, ¿no? La otra pregunta que le preguntábamos, ¿no? En qué medida se sentían relajados en ese momento. Al principio, como veis, pues no se sentían muy relajados, ¿no? Una media de 4 y ha aumentado 3 puntos, 3,3 puntos, una media de 7,67. Entonces sí que vemos que ha habido un efecto en cuanto a esta variable. Entonces, bueno, es un estudio piloto y podemos empezar a tomar algunas conclusiones, ¿no? de lo que hemos estado observando, y lo que vemos claro es que sí que hay una disminución en la percepción, ¿no? En la percepción de la activación que yo tengo en este momento, ¿no? No tanto, le decíamos, no tanto a nivel físico, pero sí más subjetivo. Sí que lo consideraban como un procedimiento útil. Además de estas preguntas que os comentaban, el pre y el post, en el post preguntábamos también en qué medida te ha resultado agradable, en qué medida te ha resultado relajante y útil, y la verdad es que las puntuaciones eran bastante buenas. En las dos primeras era una puntuación en torno a una media de un 8 sobre 10, y en la última en utilidad en torno a un 9. Entonces, bueno, la verdad es que lo han acogido bastante bien. Hemos hecho también una pregunta abierta, ¿no? De comentarios. Y bueno, había de todo, pues sí que había bastantes que incluso que decían que era hasta un regalo, ¿no? Que en ese momento que les había permitido pues parar un poco, ¿no? Entonces sí que lo han acogido bastante bien. Y son resultados sugerentes, ¿no? Que pongo ahí. En realidad lo que hemos hecho es ver los resultados en un momento puntual, viendo que sí que hay un efecto. Esto nos podría hacer pensar que, bueno, que quizás sería interesante seguir estudiando un poquito más, ¿no? A ver si se podrían mantener esos resultados o qué otros beneficios podría tener. Un poco limitaciones, ¿no? Que nos hemos encontrado en este estudio es que la muestra ha sido pequeñita, porque no ha sido fácil, ¿no? En momentos de la urgencia encontrar a los profesionales, ¿no? Nuestro interés era conseguir captarlos en el momento de mayor estrés. Entonces, bueno, resultaba un poco difícil, y lo que pongo aquí, ¿no? De escenario un poco ansioso. Al final venían nerviosos, porque vemos que sí que las puntuaciones del STAI eran altas, pero bueno, en el momento en el que se podían liberar, entonces no estaban en el pico máximo de esta ansiedad. Y quizás como limitación y a la vez como idea para reflexionar y para seguir investigando es que, bueno, no hemos podido, en este estudio, al ser una primera aproximación, hacer una comparación con un grupo que a lo mejor pudiéramos aplicar un procedimiento de respiración, pero sin realidad virtual, para ver un poco las diferencias, y que quizás sería interesante, ¿no? Nos planteamos que a lo mejor sí podríamos investigar un poco en ese sentido.
Y como reflexiones, ¿no?, que nos sugieren este estudio, pues habíamos pensado, ¿no?, que bueno, sería importante, ¿no?, y ver un poco más la utilidad a un largo plazo, ¿no? Quizás sistematizar un poco más, ¿no?, esta herramienta y a lo mejor, pues bueno, con los profesionales poderles aplicar este procedimiento X veces a la semana, bueno, adaptarlo un poco a lo que necesitan, con la idea de que, bueno, que pudiera haber un entrenamiento, ¿no?, en este ejercicio que se le proponía de respiración y que se potenciaba, ¿no?, a través de la realidad virtual, y para ver si así, pues bueno, luego podrían generalizar, ¿no?, esos aprendizajes para que, bueno, luego en momentos de más estrés o en el día a día también lo pudieran incorporar. También otra reflexión, ¿no?, sí que quizás la realidad virtual pueda ser útil como complemento, ¿no?, en este caso ha sido complemento a una técnica de relajación, de la respiración, pero quizás en otras técnicas, ¿no?, sí que puede potenciarlas, ¿no?, por la facilidad de uso. Y otra reflexión, ¿no?, y en base un poco a los comentarios que nos hacían los profesionales, es que, bueno, que también la realidad virtual parece que ha servido, que sirve en este caso también como una herramienta de cuidado al profesional, ¿no? Estamos en una situación que además con todo esto del COVID hay mucha urgencia, hay mucha carga laboral y que, bueno, el poder haber tenido ese espacio para en unos minutos poderse salir también, ¿no?, además de entrenar esta técnica, poder ver otros paisajes y bueno, salirse un poco de ahí también les ha ayudado y se han sentido cuidados, ¿no? Entonces, bueno, que quizás implantar estas técnicas podría ayudar al profesional a sobrellevar mejor quizás, ¿no?, su tarea. Y un poco hasta aquí es un poco lo que hemos encontrado. Molt bé, Inés. Doncs escolta'm, moltíssimes gràcies. M'ha agradat molt aquesta presentació perquè abans de connectar-nos hem estat parlant una miqueta, però no ens ho havies explicat tan en detall. I la veritat és que, clar, el que acabes de presentar mostra dues coses que de fet són importantíssimes. Evidentment, la primera és que tenim uns resultats que apunten que són positius, amb una N limitada, però que al final apunten cap a un resultat positiu. I la segona és una cosa molt important que nosaltres, els projectes que tenim al Cinti, els intentem assessorar, no? I és que has d'aconseguir dades i moltes dades en pilots per demostrar que la teva solució funciona, però que la segona és que no només fa falta això, fa falta la viabilitat, no? És a dir, tu deies ens ha sortit prou bé i no eren els que estan més estressats, no? El que seria bo seria els que estan més estressats i una cosa a llarg termini, però clar, s'ha de veure això com es gestiona ja. És un tema de gestió interna, com els recursos de l'hospital es poden gestionar de forma que puguin pagar o parar cada 15 minuts, cada X dies o cada X el que sigui, no? I això ja implica doncs, una reorganització, no? I això és molt rellevant en totes les solucions innovadores de salut perquè has de demostrar que funciona i demostrar que és implementable en l'entorn, no? Per tant, la veritat és que ho he trobat molt, molt interessant. Bé, amb això ara acabem les presentacions individuals, llavors us demanaria que es connectéssiu tots les càmeres, perquè començarem el debat. Els que esteu, els oients, podeu anar posant les vostres preguntes a preguntes i respostes, que veig que hi ha algunes. I m'agradaria començar amb una reflexió. Avui hem vist l'experiència de l'Àngel, que és l'experiència del pacient, del familiar de salut mental. Hem vist l'experiència de professionals amb la Inés i la Sònia. Hem vist també pacients que són pacients infantils, no? I les seves famílies. I hem vist la visió de Mireia, que és una persona que vol solucionar. Però crec que és important també tenir en compte que unes coses que ens ha ensenyat la pandèmia és que la salut mental ens afecta a tots. Dubto que algú d'avui que estem en aquesta sala, la seva salut mental sigui igual a la que teníem fa un any i mig. Poc o molt, segurament a tots ens ha afectat. I, per tant, solucions com aquesta de VR Pharma, la realitat virtual, ens poden segurament transportar a nous mons i obre un seguit d'opcions, de possibilitats. Llavors, dit això, que tenia ganes una mica de posar-ho en manifest, perquè és el tema del dia, com que l'última persona ha parlat ha sigut la Inés i estem justament parlant de professionals, li volia preguntar a la Sònia. Sònia, que tu també has provat les ulleres? Tu mateixa te les has posat, oi? Em sembla? Sí, me les vaig posar perquè quan la Mireia ens va proposar fer l'estudi, clar, havíem d'experimentar també una mica com era aquest dispositiu i com et senties una vegada te'l posaves. A més, necessites també posar-t'ho per veure com practicar, diguem-ne, i com
fer-lo servir. I la veritat és que és espectacular, perquè jo, la veritat, no soc treballadora de, diguem-ne, de psicoteràpia o de realitat virtual en clínica, sinó que treballo com a infermera i a més com a psicòloga, però a nivell d'estadístic, i quan ho vaig provar, la veritat que vaig quedar encantada, perquè la immersió és total, és a dir, és que no veus res, només fas immersió en el missatge o en el vídeo o en la pel·lícula que han generat expressament, perquè a més l'avantatge que tenen aquest dispositiu almenys és que poden dissenyar específicament el vídeo que volen. En aquest cas, el vídeo que apliquem està específicament, diguem-ne així, dissenyat i fet per a aquest procediment, és a dir, te les passes i nosaltres podem seguir-lo a través de la tablet i podem veure com fer l'activitat, diguem-ne, o el procediment i què veu el nen al dispositiu virtual. I la veritat és que és fantàstic. A mi em va agradar molt l'experiència. Vols dir que et va dient, ara punxa, ara fes tal cosa, ara fes tal altra, no? I així va com tot coordinat amb la imatge, vols dir? Bueno, no exactament ara punxa, perquè si no el nen també ho sabria, però la història en realitat el que fa és un símil o una metàfora, diguem-ne, i llavors el que veu el nen i que veig jo ja interpreto quan em toca punxar o quan em toca posar l'esmarc, saps? Jo interpreto els passos, però els nens ho veuen com una metàfora o un repte, una aventura que tenen. En aquest cas, en aquest vídeo que nosaltres hem utilitzat al CST. Perfecte. Àngel, tens la mà. Tu també t'has quedat amb ganes de provar les ulleres, ¿no? Yo també, la Mireia m'ho deu des de fa temps. Digues. Sí, me gustaría probarlo, pero me gustaría dar unas ideas generales, ¿no? de buenas prácticas a la hora de utilizar este tipo de herramientas con las personas en primera persona, ¿no? Lo más importante es consensuar con las personas su uso, es decir, que no haya una imposición, ¿no? Que sea un acuerdo entre el profesional y la persona usuaria, ¿no? Eso es muy importante porque si la persona ya de pronto está rechazando uso de este tipo de artilugio o cualquier tipo de tratamiento, se genera una situación que va en contra del objetivo principal, ¿no? Que se busque siempre el beneficio de la persona atendida, es decir, y que por tanto se tenga en cuenta las circunstancias, ¿no? No es lo mismo usarlo en un paciente infantil, pediátrico, que va a someterse a una operación, que una persona que se encuentra en una situación de ansiedad extrema llegando a urgencia de un hospital, ¿no? Que ese tipo de cosas hay que tenerlo en cuenta, ¿no? Que a las intervenciones tengan un estándar de calidad, es decir, que siempre estemos pensando en la mejora continua y que se evalúen los resultados de utilización, ¿no? Eso no sería forma parte del tratamiento profesionalizado, ¿no? de esta zona, ¿no? Que los profesionales estén formados en el uso cuando se vaya a utilizar estas herramientas, ¿no? Eso también es importante, ¿no? Y que se respeten los principios de confidencialidad, privacidad, protección de datos, etcétera, ¿no? Y que haya también la implicación de la institución o de la administración responsable del hospital o del sitio donde vaya a ser usado, ¿no? En ese sentido, cuando todas estas cosas se cumplen, vamos por el buen camino en la utilización de nuevas tecnologías. Quería resaltarlo porque es una de las cosas que salieron en el informe que presentó la Generalitat sobre las intervenciones a distancia a raíz de la pandemia, ¿no? Ahora la pandemia ha puesto de moda la salud mental, pero la salud mental también se ha visto afectada por el tratamiento a distancia. Y todo este tipo de puntos hay que tenerlo en cuenta en cualquier tratamiento, ya sea a distancia utilizando internet o con equipos de realidad virtual. Era mi comentario, ¿no? Que me gustaría decir. Que no sé qué opinan los professionals en aquest sentit, no? Molt rellevant. Si voleu, Inés, Sònia, contestar, perquè entenc que no s'imposa l'ús, que sempre es té en compte el benefici de la persona, però potser una de les dues vol comentar al respecte. Si vols, comento jo. Com et deia, en aquest cas nosaltres estem fent un estudi, diguem-ne, no ho estem aplicant encara com a tècnica habitual. Per tant, dins d'un estudi és obligatori sempre demanar el consentiment del pacient. Igual que aquesta persona, per exemple, que ha presentat el cas, es va autoritzar amb els degudament assignats consentiments per l'autorització de la difusió de les imatges, etc. D'acord? Però llavors, com que aquest estudi passa un comitè d'ètica, la protecció de dades i la confidencialitat estan garantitzades, d'acord? Llavors, en aquest cas no hi ha cap problema i si en el cas que decidíssim utilitzar-lo habitualment, llavors igualment, com diu Àngel, s'hauria de demanar el permís, evidentment, als familiars, perquè no tothom és partidari d'això, o potser al nen no li agrada la realitat virtual,
qualsevol factor que pugui decantar per no ús, diguem-ne, i per continuar fent-lo de forma tradicional o amb altres mètodes de distracció que existeixen, diguem-ne, no són tan efectius, però existeixen i s'apliquen habitualment, com pot ser, per exemple, l'ús d'una tablet o el mòbil del papà o la mamà per distreure el nen, diguem-ne. Vull dir, això sempre ha existit. Per tant, tot el tema ètic, diguem-ne, en aquest cas està garantit. No sé si la Mireia vol afegir alguna cosa més. No, totalment d'acord amb tot el que s'ha dit. És a dir, al final aquestes eines no poden ser una imposició, no pot ser, és obligatori utilitzar la realitat virtual, no. Això ha de ser una eina que acompanyi el pacient i que l'ajudi a estar millor en un moment en què per ell doncs, potser és traumàtic o potser té por, no? Potser una persona té por a un TAC. L'altre dia comentàvem amb la Inés, no? D'una pacient que després, ho pot explicar ella perquè ella és qui ho ha viscut, però una pacient que tenia por al procediment d'un TAC, no? Doncs, en aquests moments difícils, en moments en què són dolorosos, moments complicats, doncs se li pot oferir aquesta eina perquè la provi i per ajudar-lo, però en cap moment ha de ser una imposició. O sigui, nosaltres al final el que volem és ser una eina d'humanització, una eina que ajudi i no pas una eina que sigui obligatòria, no. El que sí que és veritat és que estem veient, no només amb els nostres estudis i el que estem fent, sinó també amb altres estudis d'altres companyies o startups o hospitals o universitats, que és molt efectiva aquesta eina en moltíssimes dimensions. Tant allò que dèiem abans, de l'adherència del pacient a una teràpia, el tema de les fòbies està molt demostrat, també a maternitat també es pot utilitzar. O sigui, és tan àmplia la possibilitat que ens ofereix que hem d'anar provant, i cada cop oferint més amb continguts especialitzats, molt pensats per a aquestes necessitats concretes d'aquests pacients i d'on estem. O sigui, no és el mateix treballar en un entorn d'un hospital, on tot ha de ser ràpid i tenim temps curts, o, per exemple, l'atenció primària també és diferent, que treballar, per exemple, amb un pacient que està a una clínica d'un psicòleg privada, d'una consulta molt específica on potser hi ha més temps, o un pacient que està a casa. Aleshores, jo penso que en cap cas ha de ser una cosa imposada, ha de ser una cosa extra que ens permeti tractar el pacient d'una forma global, tractant la malaltia, però també tractant la part mental i la part emocional. I anem a obrir un altre tema, perquè jo tenia moltes ganes de parlar d'altres aplicacions, a més de les que avui hem parlat. De fet, hi ha una pregunta que va per tu, Mireia, que em diu: em sembla molt interessant l'ús d'aquestes noves tecnologies en l'àmbit de la salut. Heu comentat aplicacions en reducció d'ansietat i dolor. Teniu previst ampliar aplicacions, per exemple, en sessions de psicoteràpia? La solució està disponible per a professionals i a domicili? Aquesta per la Mireia. Molt bé. Les aplicacions que aquesta eina ens permet és molt àmplia. Hi ha moltíssimes aplicacions on podem anar i on podem entrar. Cada una s'ha d'estudiar per això, És a dir, al final no és una tècnica invasiva, és a dir, és una cosa totalment que no fa res de cara a l'enfermetat, però t'ajuda a un altre nivell, Al final és una teràpia virtual. Aleshores, de cara a la pregunta de què fem amb el pacient a casa, nosaltres en aquests moments encara no hi som amb el pacient a casa perquè hi ha un tema que ho complica, la part de la logística, com envies les ulleres, el pacient ha de tenir un cert nivell d'internet per poder fer un streaming i que sigui correcte. Hi ha tota una sèrie de components que no ens permeten encara fer-ho, tot i que ho tenim present, perquè, clar, el que seria ideal és que un pacient que ha estat a l'hospital i ha sigut tractat d'una forma integral a casa pugui continuar amb aquests tractaments. De fet, també hi ha, també, em sembla que actualment sí, de fet també hi ha solucions que són pensades ja per casa, i que el pacient potser, imaginem un pacient amb dolor crònic, potser al principi utilitza una teràpia de 15 minuts cada dia, al principi, de meditació, de mindfulness, del tema de la respiració conscient que abans ha comentat la Inés, i a partir d'aquí ell aprèn que quan té aquests moments de dolor agut, recorda les imatges, aprèn aquests exercicis que ha fet i cada cop podem
incrementar l'espai de temps entre una teràpia i la següent. Aleshores, són coses molt interessants. És veritat que estem en aquests moments treballant en un possible estudi també incloent el pacient a casa. L'únic que encara no puc acabar-lo, no puc dir-ho del tot perquè encara estem treballant-lo, i sí, jo crec que hem d'anar en aquesta direcció. Sí. Perfecte. Ángel, ¿vols comentar sobre això? Sí, me gustaría animar a Mireia que también tenés en cuenta, por ejemplo, las asociaciones, ¿no? Las asociaciones de personas con problemas de salud mental, que son sitios donde se reúnen personas con distintas problemáticas, ¿no? Sería bueno hacer una especie de test o algo. En ese sentido, ofrecemos que si quieres hacerlo alguna de nuestras acciones en nuestra red, ponerte en contacto con nosotros para hacerlo, ¿no? Con la intención de testearlo en situaciones distinta al ambiente hospitalario y de casa, ¿no? Un sitio donde la persona pueda ser empoderada, ¿no? Porque nosotros pensamos que esta herramienta tiene muchas potencialidades, pero lo que hay que atreverse es a explorarlas, ¿no? Entonces, pensamos que en las asociaciones tiene sentido, por ejemplo, ¿no? Que están reunidas las personas. Para los familiares, como he dicho antes, ¿no? El tema de conocer qué le está pasando a las personas, ¿no? Para los profesionales, no solo en el ámbito de relajación, sino en el ámbito de conocimiento de problemas de salud mental. Yo estoy planteando, ¿no? Yo no sé si en otros países había habido pruebas creo que, no sé si fue el MIT o algo así, hicieron una prueba con un equipo parecido, una simulación parecida, en la que simulaba, por ejemplo, la experiencia traumática de una psicosis, ¿no? Por ejemplo, ¿no? Y eso lo utilizaban con la intención de que los profesionales del MIR o del PIR, correspondiente, ¿no? Conociesen de primera mano una simulación de qué situación se encontraba la persona, ¿no? Eso es una área posible, lanzo el reto a Sonia, por ejemplo, o a Inés, ¿no? De exploración, ¿no? De decir, oye, intentar simular una situación de estrés máximo, no solo de relajar, sino una situación en la que la persona está alterada, escuchando voces, viendo imágenes distintas, situados con la situación real, ¿no? Y intentar hacer que el profesional, ya sea Sonia, ya sea Inés, ya sea la persona correspondiente, intente hacer sienta esa experiencia junto al tratamiento médico que reciba al lado, ¿no? Como una forma de tener un feedback, ¿no? De conocimiento, ¿no? Y de las personas, para nosotros es muy importante el empoderamiento, ¿no? Y las herramientas estas que estás ofreciendo de reducción de estrés no solo serían útiles a la hora de intervenciones médicas, sino en situaciones de emergencia, de urgencias, ¿no? No sé, pienso, pensando en grande, ¿no? Que se llevasen ese tipo de herramientas para controlar el estrés en situaciones de que una persona se encuentra de extrema ansiedad, no solo porque vaya a ser sometido a una situación de terapia médica, de una operación o algo, sino algo más como, por ejemplo, una situación de ingreso hospitalario o situaciones similares, ¿no? No sé si esas áreas, yo me gustaría plantear esa idea a Sonia, a Inés, ¿no? En el área no solo pediatría, sino psiquiatría, ¿no? Psiquiatría y psicología, ¿no? No sé cómo lo veis. Pregunto a Inés o a Sonia esas ideas que lanzó. Sí, es interesante, ¿no? Esto que planteas, Ángel. Sí, nosotros habíamos pensado, ¿no? Que quizás incluso yo pensaba ahora, ¿no? En situaciones de pacientes, a lo mejor que están en una situación de aislamiento aquí en el hospital, ¿no? Que a lo mejor podría ser útil también pues, para poder salir un poco, ¿no? de esta situación, para poder manejar ese estrés y, bueno, ese tipo de situaciones yo creo que podría ser útil, ¿no? También pensaba, ¿no? Otras posibles aplicaciones que nosotros, bueno, yo hablo un poco desde mi ámbito también, ¿no? Que yo me dedico gran parte al trastorno alimentario, quizás, ¿no? Aplicarlo también aquí, ¿no? Pensamos a lo mejor la mejor manera de hacerlo y pensamos a lo mejor en el momento de la planta, ¿no? Cuando las pacientes están ingresadas, son ingresos muy largos, cuando vienen en pesos muy bajos, ¿no? Y lo pasa muy mal realmente, ¿no? Con la renutrición, el no poder salir de allí, el estar al final, ¿no? En un espacio muy, muy acotado, ¿no? Y que quizás ahí también podríamos utilizarlo, ¿no? Bueno, primero para ayudar a la paciente a bajar los niveles de estrés y a sobrellevar un poco mejor, ¿no? la situación y que facilite después el tratamiento, ¿no? Podría ser también una posible aplicación, ¿no? Se me ocurren así como varias, ¿no? En este sentido. Pues sería interesante, ¿no? Seguir estudiando un poco por ahí. Perfecte. I mira, hi ha una altra pregunta que és, en aquest cas, per la Sònia, que diu: realment és una molt bona notícia que l'ús de la realitat virtual es tradueixi en beneficis per a pacients.
i familiars. Heu notat un augment d'aquests beneficis de la satisfacció dels pacients arrel de la Covid? Crec que l'ús d'aquestes tecnologies en un context en què les visites i acompanyament per part de familiars és limitat. Té un potencial enorme a l'hora de millorar el benestar i reduir l'ansietat, per exemple, en pacients oncològics. Bueno, jo voldria contestar en aquest sentit de que actualment nosaltres, per exemple, l'exemple que posa dels pacients oncològics, no treballem nosaltres al CCT amb pacients oncològics, d'acord? I com que l'estudi aquest és exploratori, diguem-ne, per avaluar l'efectivitat del dispositiu de realitat virtual, hem acotat molt la mostra, diguem-ne, i només hem seleccionat, o els criteris d'inclusió de la mostra serien pacients quirúrgics entre 4 i 11 anys. D'acord? Llavors, només l'estem utilitzant estrictament en aquests nens degut a l'estudi, no perquè no sigui aplicable en altres aspectes, diguem-ne, o en altres mostres, sinó perquè has d'establir uns criteris de selecció que et garanteixen una validesa de resultats, diguem-ne, no? Llavors, en aquest cas, sí que hem notat el benefici, però és el que comentava a l'inici, com que amb el Covid hi ha una situació, diguem-ne, limitada, no? Com comenta la companya que diu que els familiars estan limitats, sí que hem pogut aplicar-lo, d'acord? Però no tant en tants nens com ens hauria agradat. De fet, hauríem d'haver acabat ja l'estudi i l'estem allargant, diguem-ne, en el temps per aconseguir més mostra. D'acord? Però sí que creiem que pot beneficiar, òbviament. Perfecte. I el Bruno pregunta per la Inés. Diu, em sembla molt interessant la possible aplicació de la realitat virtual en professionals sanitaris. Moltíssimes felicitats pel projecte. I diu, la pregunta és, medieu la freqüència cardíaca o la variabilitat en la freqüència cardíaca? Que potser seria interessant tenir en compte la VFC. Otra pregunta, cambio el idioma, es en castellà. ¿Os habéis planteado realizar más de una sesión con profesionales? Vale. En cuanto a la primera, medíamos frecuencia cardíaca y presión arterial. No sé si ahí me pierdo un poco los términos. En la otra pregunta que me has hecho, la UFC, lo que medíamos era eso un poco, ¿no? La frecuencia cardíaca pre y post. Sí que antes no lo he comentado, ¿no? Que lo que veíamos era que, y una de las explicaciones, ¿no? De por qué a lo mejor no bajaba, es que las frecuencias cardíacas estaban en bastante rango, en general, en normalidad, ¿no? Por eso quizás no había una bajada tan grande, ¿no? La otra pregunta, la idea de aplicarlo, ¿no? con más frecuencia, ¿no? Pues me preguntabas un poco por ahí. Lo estábamos planteando, ¿no? Con la idea de realmente ayudar, ¿no? A incorporar esta técnica, como a proporcionar al paciente, al profesional en este sentido, una herramienta, ¿no? Y que la vaya adquiriendo. Habíamos pensado inicialmente, porque ahora con esto del COVID hemos creado un programa de atención a profesionales COVID, ¿no? Que nosotros los atendemos para el soporte en su propia salud mental, ¿no? Como comentabas tú al principio. Y nos habíamos planteado, tenemos que darle una vuelta más, el poder aplicarlo ahí, ¿no? Los profesionales que nos piden ayuda y poder a lo mejor dedicarles pues X sesiones a la semana o cada semana para ver un poco si les podemos ayudar, ¿no? Si sería un proyecto, sí. Perfecte, gràcies Inés. I també pregunta el Bruno per la Mireia. Diu, m'ha semblat que Bier Pharma utilitza les Oculus Quest, pregunta si són aquestes, que diu que són unes molt bones ulleres de realitat virtual per tenir una molt bona immersió i també que són molt accessibles i fàcils d'utilitzar, ja que no depenen d'ordenador o mòbils. No, utilitzem les Oculus en aquests moments, però una altra versió, utilitzem les Oculus Go. Ara és veritat que estem canviant d'ulleres per aconseguir unes ulleres amb menys pes. Anirem a unes ulleres que pesen 100 grams menys i també que tenen una millora en la qualitat de la imatge. A part d'aquestes ulleres noves que utilitzarem, de fet ho estem canviant ara, o sigui, en els pròxims hospitals en els que entrem tindran ja les ulleres noves. Doncs aquestes noves ulleres, de fet, el pes també el tenen repartit entre davant i darrere i són molt més còmodes pels pacients. Al final, no és que pesin molt les ulleres, però les portes, clar, si tenen tot el pes a davant i les portes pades i estàs assegut, sobretot es nota, no? A cap de, no sé, un quart d'hora. Les nostres teràpies és veritat que són molt curtes. Per exemple, la de l'estudi amb la Sònia doncs és només 2 minuts, o sigui, són nens petits i al final el que volem és ajudar-los en aquell moment molt concret, no? I la que estan utilitzant amb la Inés són 13 minuts, si no recordo malament, però acostumem a tenir teràpies curtes. Igualment, sí, sempre nosaltres sempre buscarem la millor qualitat d'imatge, d'ullera
I de fet, per això anem innovant, no? D'aquí ve que ara canviem les ulleres, d'aquí ve que ara millorem el nostre software i anem traient nous continguts. Sí, sí. Y el Narcís pregunta para la Inés, diu, ¿hay diferencia significativa estadística en el cambio de las preguntas perceptuales? ¿En cuáles? Perdón, no he entendido bien la pregunta. En el cambio de las preguntas perceptuales. No sé si se refiere, no sé muy bien a qué se refiere, no sé si se refiere a los percentiles de... Bueno, lo que hemos visto nosotros, ya a ver si puedo responder, ¿no? a la pregunta, es que no había en lo físico, pero sí en las otras variables. La otra variable que medíamos era tanto STAI como estas variables cualitativas, que era esa pregunta, ¿vale? Entonces ahí sí que había diferencia significativa. Claro, en cuanto a percentiles del STAI, pues claro, si lo hay en la puntuación directa, también en cuanto a esto. No sé si contesto la pregunta con ella. Gràcies, Inés. La Maria pregunta, bon dia, moltes gràcies per compartir el vostre coneixement. Un dels dubtes que em sorgeixen en referència a l'ús de les ulleres de realitat virtual en infants, tenint en compte l'exemple que s'ha explicat, és si heu pogut avaluar també l'estrès que li pot causar a l'infant quan aquest percep un canvi en el seu cos. És a dir, per exemple, passa de no tenir res al braç a tenir una via. És a dir, no només l'estrès durant el procediment, sinó també l'estrès o percepcions que tenen quan es treuen les ulleres, que possiblement es segueixi un procediment concret per treure les ulleres, diu. És a dir, entenc que un cop et treus les ulleres, no, en el cas que no sigui només una analítica, sinó que et deixen una via, llavors què passa quan l'infant es troba amb la via, no? En aquest cas, per la Sònia. Bé, en aquest cas no era objectiu de l'estudi, diguem-ne, avaluar el canvi perceptual del nen, no constava dins de l'estudi, però sí que és veritat que com que som nens de 4 a 11 anys i entenen perfectament els procediments, nosaltres ho expliquem igualment. La diferència és, ells saben que anem a fer alguna cosa i que anem a posar la via, un grifo, le decimos, per poder posar medicació, no? I anar a la intervenció. Ells ho saben abans. El que s'estalvien amb l'ús de les ulleres virtuals és veure la prèvia, diguem-ne, quan preparem la via, quan preparem les gases, l'ESMAC, tot això que els causa molta angoixa. Però jo ja li explico, tothom li expliquem a qualsevol nen el que anem a fer. Per tant, quan es treuen les ulleres, de fet diuen, oh, ja està, i ho tinc posat i no m'he enterat. És a dir, no hem avaluat el canvi perceptual perquè no era objectiu de l'estudi, això no descarta que no ho puguem avaluar en propers estudis o propers dissenys d'estudi, però en aquest cas, realment, com que ho expliquem, el nen ja sap que hi haurà alguna coseta després d'allà, no? I després, si té algun dubte sobre com és o deixa de ser, perquè com heu vist a la fotografia i es veu tapat, sí que podem destapar una miqueta la malla i li ensenyem i ja està. I continuem amb la mateixa explicació que li donem sempre, que és un grifo, que fa que no li fem mal quan traiem sang o quan posem medicació. No sé si has respost la pregunta, espero que sí. Perfecte. Mira, la Conxi té una pregunta que posa per la Inés, però jo diria que és per la Mireia. Diu, els continguts d'aquesta aplicació són de producció pròpia? Qui els proporciona? Qui els valida? És per la Mireia, Mireia, no, jo ja ho he dit, és per la Mireia. Sí, són producció pròpia, sí. Nosaltres, si no existeix el contingut que necessitem, perquè clar, nosaltres al final tenim un sistema que està dins de l'hospital, no? Dins d'aquell pacient que està en aquella situació concreta, amb unes necessitats molt concretes i que està sentint unes coses concretes. Aleshores, molts cops no hi ha aquest tipus de contingut. Tu pots anar a YouTube, hi ha tant contingut de realitat virtual, però potser hi ha acceleració, potser hi ha moviment, potser hi ha moviments en vertical, potser tens el pacient estirat en una camilla i està mirant cap a dalt. Aleshores, si tu agafes la realitat virtual i mires a dalt, veuràs el cel. Aleshores, els continguts els fem nosaltres per tenir en compte totes aquestes necessitats i per ajudar d'una forma més eficaç al pacient. Intentem evitar qualsevol cosa que pugui marejar el pacient. Intentem tenir un storytelling molt detallat d'aquest contingut. Doncs si dura 15 minuts, sempre hi ha un storytelling molt important en el tema de continguts en realitat virtual. La part de la música, no pot ser música qualsevol. Hem de tenir en compte aquest storytelling que hem dissenyat normalment a través de persones enteses, o sigui, doctores en psicologia, etc., i combinar-ho amb aquesta música o amb sons naturals. És a dir, que estan molt pensats i per tant, sí, la gran majoria els fem nosaltres. Tant el que s'ha utilitzat en els Germans Trias i Pujol
com també el que s'ha utilitzat en el CCT, els dos són continguts originals, sí, sí. Inés, ¿vols comentar? Sí, no, simplemente comentar que, bueno, nosotros cuando contactamos con ellos, ¿no? Sí que nos dieron como un repertorio, ¿no? De diferentes contenidos y ahí sí que, bueno, escogimos un poco el que creíamos que era más adecuado, ¿no? A esta situación. Lo que queríamos era enseñar, ¿no? Una técnica, por eso hemos cogido un poco más esta parte, ¿no? Que trabaja esta respiración, porque tenían otros también, ¿no? Que estaban muy bien, muy interesantes, pero quizás estaban más focalizados en algo más de relajación, pero más indirecta, a través de la distracción, a lo mejor, ¿no? Y bueno, pues ahí sí que hemos tenido este margen para escoger lo que creíamos que podria venir mejor, no? En nuestro caso. Perfecte. I com que són la 1 i 1, deixo l'última pregunta, jo crec que per acabar, perquè és una pregunta que està molt de moda, del Bruno, que diu: s'ha plantejat utilitzar la realitat virtual com a possible aplicació per facilitar processos de vacunació, per ajudar als usuaris o per treballar a nivell educatiu possibles pors, ara que es veu que tots ens haurem de fer una vacuna més, no? Tots, o bé, potser no tots, però molta gent. Com, no sé, potser, Mireia, pots adreçar aquesta? Sí, de fet, nosaltres tenim un vídeo específic per vacunes. Pensada per nens petits a partir de 3 anys, és un vídeo molt curt, no? Perquè també el nen és molt petit, no? I està només dissenyat per aquesta vacunació i se li pot posar o una o dues vacunes, o sigui, tu a la tablet pots decidir si li poses una o dues vacunes, decideixes l'idioma del vídeo, perquè en aquest cas tenim un avatar que parla amb l'infant, no? I també pots decidir a quin braç li col·locaràs aquesta vacuna. Aleshores, sí, totalment. O sigui, el tema de les vacunes amb nens és un tema que s'ha de fer, se la posen tots els nens. A la majoria els hi fa por, sobretot cap als 5, 6 anys, 7 anys. Aquí tenen moltes vegades por, no? I tenim aquest contingut especialment per això. I per la gent adulta, gent que potser té fòbia a les agulles i el que sigui, i també s'han de posar la vacuna, en aquest cas poden utilitzar vídeos de relaxació que tenim que potser no són dirigits, però perquè no necessitem aquesta direccionalitat, no? Simplement amb un vídeo on tu estiguis 100% immers i tan immers que si et parlen ni contestes, no? Doncs amb això ja podem ajudar a que aquesta vacunació a la persona que li fa por doncs la pugui portar d'una forma molt més facilitadora. Sònia, vols comentar per acabar? Sí, jo només volia afegir que, de fet, la Mireia, quan va contactar amb nosaltres, el programa que ens va explicar precisament va ser el de les vacunes, que ja tenia molta experiència en aquest camp, i el repte era precisament utilitzar-lo en procediments com instaurar una via, perquè són una mica més llargs. De fet, tothom sabem que entre que trobem la vena, preparar el material i tot era molt més llarg. I, de fet, hem treballat molt bé amb la Mireia, només comentar-ho en aquest sentit perquè hem pogut adaptar, diguem-ne, el vídeo que ella plantejava al temps que hem pogut utilitzar nosaltres i, de fet, vam fer diverses proves per veure si s'adaptava, etc. És a dir, que ja venia d'un programa de vacunes i el que estem fent ara amb l'estudi és veure si en procediments una miqueta més llarg que la vacuna, perquè la vacuna al cap i a la fi és un momentet, si es podia també fer en nens. Sí, la veritat és que aquesta seria una bona aplicació. Jo, amb el meu fill gran, vaig cometre l'error del dia que anàvem a fer les vacunes, explicar-li pel camí, així una mica metafòricament, però el nen se li anava posant la cara, es va posar pàl·lid, és que quasi no arribem al cap, no? I llavors mai més li he tornat a dir que anem a les vacunes, simplement s'ho troba. Però està clar que ens ajudaria una eina així. Són la 1:04, no vull allargar més per respectar els temps de tothom. Us agraeixo moltíssim a tots els que heu vingut a fer les vostres ponències i aquest debat que ha sigut interessantíssim, a tots els que heu pogut assistir. Us anirem informant per xarxes de les properes edicions dels nostres webinars amb salut mental, perquè aquest tema dona molt de sí i aquest està clar que és l'any de parlar-ne i, per tant, espero que ens veiem en futures edicions. Moltíssimes gràcies a tots i que tingueu un molt bon dia. Una abraçada. A tu, Elisenda, moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Hasta luego. Gràcies.